una mica dormits, com el Barça. Compte que et xuta falta, i va Leo Messi. Minut 26, empat a 0. I va Messi una miqueta més enrere de l'anterior. El xut de Leo Messi! Gol! Sap xutar faltes, ell és el rei de les faltes. Quin golaç de Messi, li ha clavat per tota l'escaire de la porteria de Sergio. Era molt lluny, però és el millor del món, és Leo Messi. Gol del Barça, quan pitjor segurament estaven les coses. Leo Messi, decisiu de nou, minut 27 de la primera part, gol del Barça, gol de Leo Messi, Barça 1, Celta 0. Avança Piqué, passada en profunditat, boníssima per Luisito, a l'esquena de Luisito, continua Luisito, el control de Luisito, la pot deixar de cara perquè vingui Messi, Messi li fa una passada a Luisito dins l'àrea, Luisito! Passada de Messi i barraca de Luisito Suárez. Gol del Barça, gol de Luisito. Minut 14 de la segona part. Barça 2, Celta 1, Luisito Suárez. Messi la frontal, continua Messi. Messi la passada per Neymar. Retall de Neymar. La jugada de Leo Messi passant per la mitja lluna, li ha deixat a Neymar, que no sabia ni on era, però ha estat a temps de retallar, de posar-la, de xutar, i Luisito, uruguaixo Luisito Suárez, acabant de posar la pilota dins la porteria. Marca el Barça, marca Luisito Suárez, minut 30 de la segona part, Barça 3, Celta 1. Leo Messi va amb el penal, mans a la cintura, el xut de Messi, ai, la deixa per Luisito, Luisito gol, la deixa per Luisito gol, la deixa per Luisito gol, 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 xou gol, xou gol, xou gol, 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 xou gol, xou gol, xou gol, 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 gol. Messi no ha xutat el penal, l'ha tocat una miqueta perquè aparegués l'uruguaixo. I Luisito fes el hat-trick, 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 hat-trick de Luisito Suárez. La mare que el va parir Leo Messi, la mare que va parir el Barça. Jugada que donarà la volta al món, el penal de Leo Messi i el que acaben de fer. Hat-trick de Luisito, al 36 de la segona part. Barça 4, Celta 1. I què estem fent? Ui, la passada de Luisito per Rakitic. Gol de Rakitic, gol de Rakitic, gol de Goku Rakitic, gol de Goku Rakitic, gol de Goku Rakitic, gol de Goku Rakitic. Atenció, atenció, perquè el que té la samarreta, se l'ha fet per la veu, no? Sí, sí.
No, perquè l'àrbit, perquè no el veiés, s'ha ficat la samarreta ràpid i se l'ha ficat al revés. Sí, sí. Passada boníssima de Luisito i Rakitic de primeres de vaselina per damunt de Sergio. Barraca del Barça, el 39 de la segona. Barça 5, Celta 1. Posat el dinar. Luisito, la passada per Neymar. El control de Neymar dins l'àrea. Neymar, el retall de Neymar! Passada per Neymar, el control de Neymar, veu que ve per davant el porter Sergio, li diu para que te la pico, la pa, i li pica per damunt i li carda el gol, un altre per si no en tenien prou. El Barça fa el 6è i el fa Neymar fa el 6è del Barça, ha ballat samba, ho ha ballat tot. Gol del Barça, gol de Neymar, Barça 6, Celta 1.